La familia al complet de l'Atlètic Vallbonense es va ajuntar dissabte de vesprada per a celebrar la fi de la temporada 2015-2016. Una vesprada ni de festa per a tots, tant per als més menuts com per als pares. Amb una participació total d'unes 600 persones, la zona del Mas de Tous es va omplir de gent des de primeres hores de la vesprada, a una festa que s'allargaria després de sopar. Els xiquets de l'escola van poder jugar i votar sense parar als castells inflables que se'ls va instal·lar, mentre que altres preferien fer-se-ho el terreny de xoc per a jugar, és clar, a futbol. Una festa familiar per a tots els que formen al llarg de la temporada l'equip blanquirroig. Se reunim com tots els anys i així disfrutem l'últim dia, que és allà que s'acaba la temporada, que només queda que un parell de partits amistosos en dos torneos que anem la setmana que ve, pràcticament està ja finalitzat, doncs s'ajuntem tota la família del Vallbonense i els rebrem junts. Llavors, doncs res, han preparat hinchables pels xiquets, un poquet de disco mòbil i res, un sopar de sopaquilló. Amb este dia festiu, el club dona per tancada la temporada amb un balanç positiu a quasi tots els seus equips. Ara per davant, un parell de mesos de descans per a tots, on es volen carregar les bateries abans de donar per començada la nova temporada que ja es veu per l'horitzó. Una temporada pues, normal, han tingut dos equipos campeons, un altre equipo subcampeó, un altre tercer, i així només. Han pogut pujar els dos juvenils, un a categoria preferent i l'altre de segona a primera, i bé, haver pogut ser millor, però en fi, en lo que n'hi ha se juga. Amb algun torneig estival, encara per disputar per part d'alguns equips de l'escola, el Vallbonense penja el cartell de tancar per vacances fins a l'última setmana d'agost, moment on el primer equip i els juvenils començaran la pretemporada per a començar la lliga a final de setembre. El torn dels equips de l'escola arribarà en setembre. Els més menuts començaran a preparar les seues lligues que donaran inici en octubre.